El matí de Catalunya Ràdio. Manel Fuentes. L'anunci del govern central que flexibilitzarà el dèficit i que permetrà que algunes comunitats tinguin uns objectius més elevats que d'altres ha satisfet el conseller d'Economia, Andreu Mas-Colell, per bé que hi ha poques concrecions. Bones sensacions, poques concrecions. Haurà satisfet també Esquerra Republicana, els socis del govern. El líder republicà ha estat molt crític els últims dies amb els objectius que marcava el govern espanyol pels pressupostos catalans de 2013. Encara no estan fets, però ja han provocat que tingui alguna fricció amb Convergència i sobretot amb Unió. O senyor Oriol Junqueras, president d'Esquerra Republicana, molt bon dia. Bon dia. Quan vostè sentia ahir el senyor Duran dir això, què pensava? Convergència i Unió quiera despegarse de Esquerra. Más bien me da la impresión que Esquerra se va a ir despegando de Convergència y Unió. Yo tengo que ser fiel a Esquerra Republicana, leal, hizo un pacto con nosotros, fue la única fuerza política con la que podíamos pactar. Y al margen de la opinión que en el pasado haya podido vertir sobre Esquerra Republicana, mientras uno pacta con alguien, tiene que ser leal a la parte pactante. ¿Esquerra no es lleial? Jo contesto... Bueno, vostè sap que jo habitualment dic que no m'agrada comentar les declaracions dels altres perquè el que ens hem de dedicar és explicar el que nosaltres volem fer i tal com veiem la realitat, perquè si no entrem en un debat estèril de declaracions i contradeclaracions. Per tant, jo no opinaré gaire sobre el que ha dit el senyor Duran, però sí que m'agradaria, contestant a la seva pregunta, dir alguna obvietat, o almenys coses que a mi em semblen que són òbvies i que espero que siguin òbvies també per la majoria dels oients que ens escolten i dels ciutadans de Catalunya. Més enllà de les declaracions concretes d'ahir, el senyor Duran i Lleida fa declaracions sovint, no sé si cada dia, però sovint, i en aquestes declaracions constantment posa en dubte el procés, posa en dubte el propi president Mas, posa en dubte el paper de Convergència, no només d'Esquerra, sinó també de Convergència. Ho fa molt sovint. Una obvietat és que si això ho fes al revés, el número o la número 2 d'Esquerra Republicana, si tot sovint la número 2 d'Esquerra Republicana sortís a posar en dubte, a criticar a Convergència i Unió, segur que els oients s'imaginen quina seria la reacció per part de determinats sectors de la nostra societat. I això ho fa el senyor Duran i Lleida impunament. Cada dos per tres critica el procés, posa en dubte el procés, posa en dubte el president del país, posa en dubte el govern del país, contradiu el que diuen els consellers del govern del país. Quan surt el conseller Mas-Colell i diu que amb un sostre de dèficit del 0,7% és impossible fer els pressupostos, surt el senyor Duran i Lleida i el contradeix. Per tant, jo em sembla que aquest tipus de declaracions es qualifiquen per elles mateixes, no cal que jo les qualifiqui. I insisteixo, què passaria si algú d'Esquerra Republicana constantment fes el mateix paper que està fent el senyor Duran i Lleida? I com que em sembla que això és molt important, sí, jo el que demanaria als militants de Convergència i als càrrecs de Convergència és que en siguin conscients. I després que facin el que vulguin, però que en siguin conscients. Amb aquest acostament de Duran a Madrid, ahir, per exemple, hi havia representants del govern Rajoy, com, per exemple, quan Mas hi va anar al setembre no n'hi havia ni un, amb aquest acostament creu que està sent lleial el govern Mas o no? No ho sé. Jo el que sí que sé, insisteixo que a mi no m'agrada opinar sobre el que fan els altres i, per tant, intentaré no fer-ho. Però el president Mas havia parlat també d'un cert acostament a Madrid. Sí, sí. Jo el que li contestaré és una altra cosa que a mi em sembla una obvietat i que espero que també sigui òbvia per la majoria dels oients i dels ciutadans de Catalunya. L'obvietat és que el futur de Catalunya està millor en mans dels ciutadans de Catalunya que sota els peus dels cavalls del govern del PP. I, per tant, o posem el futur de Catalunya en mans dels ciutadans de Catalunya, o el futur de Catalunya continuarà sota els peus dels cavalls del govern del PP. El senyor Millons deia que part del dèficit, ara en parlarem, d'aquest possible relaxament, que encara no s'ha concretat, també ve d'un problema generat a casa nostra amb els últims governs, i el senyor Millo apuntava al tripartit i apuntava la responsabilitat d'Esquerra Republicana. Sí, sí, sí. Afortunadament, la matemàtica ens ajuda
ens ajuda en la claretat explicativa que té. I per tant, ara jo explicaré una cosa, i si no és veritat, espero que al llarg del matí d'avui o de la setmana que ve, doncs algun dels redactors d'aquest mateix programa doncs ho expliqui i digui, miri, el que va explicar el senyor Junqueras no s'ajustava a la realitat. Ho faríem immediatament. Correcte. I si s'ajusta a la veritat, doncs ja està, s'ajusta a la veritat i espero que els ciutadans en siguin conscients. En el mateix període, en els mateixos 7 anys que Esquerra Republicana va estar a govern, en aquell període de 7 anys, el deute de la Generalitat de Catalunya va passar d'uns 13.000 milions a uns 34.000 milions. I, per tant, va créixer en uns 21.000 milions. 21.000 milions en 7 anys, vol dir 3.000 milions per any. En aquells mateixos 7 anys, el dèficit fiscal que l'Estat espanyol va imposar a Catalunya, els diners que l'Estat espanyol se'n va endur de Catalunya i no ens va retornar de cap manera, va ser de bastant més de 100.000 milions en aquells 7 anys. Doncs aquí està la clau del problema. La clau del problema no és si l'endeutament va créixer 3.000 milions per any, perquè en els primers 2 anys del govern de Convergència ha crescut bastant més ràpid que 3.000 milions. El problema no està en el ritme al qual va créixer l'endeutament de la Generalitat de Catalunya. El problema, de veritat, està en la quantitat ingent de recursos que el nostre país genera i que l'Estat espanyol s'endú cada any i no ens retorna de cap manera. Perquè és evident que si l'Estat espanyol ens deixa sense els recursos, i aquests recursos els necessitem, i el 80% del pressupost de la Generalitat de Catalunya, ara i abans, s'ha dedicat a l'ensenyament i a la salut, el 80% a l'ensenyament i a la salut, és evident que aquests recursos els necessitem. I, per tant, la clau de la qüestió està en la insuficiència dels ingressos. Uns ingressos que la societat catalana genera, paga, i que l'Estat espanyol ens en priva. I m'agradaria posar l'exemple de l'any passat. L'any passat, els ciutadans de Catalunya, en impostos cobrats per l'Estat espanyol, pel govern espanyol, és a dir, IVA, IRPF i impost de societats, vam pagar... Hi ha un tram de l'IRPF que el recaptem nosaltres, eh? Bueno, hi ha un tram que sí. Però la immensa major part del tram el cobra el govern espanyol. De fet, segurament unes 20 vegades més el govern espanyol que el govern de Catalunya. És com els impostos propis de la Generalitat de Catalunya, que l'any passat van ser uns 1.600 milions, mentre que els cobrats per l'Estat espanyol van ser uns 32.000 milions. Doncs, clar, que em sembla que una diferència notable. Resulta que els impostos propis són 1.600 i que els impostos que cobra el govern espanyol als ciutadans de Catalunya són uns 32.000 milions en aquests grans impostos, eh? Sí. D'aquests 32.000 milions, l'Estat espanyol no ens en va retornar uns 13.000 milions. Abans no ens en retornava més perquè abans de la crisi, el conjunt de l'economia era més gran i, per tant, també el marge era més gran. Els impostos que nosaltres pagàvem, etcètera, etcètera, eren més. Però continuem sotmesos constantment al mateix xantatge. I la qüestió està en que l'Estat espanyol no només ens pren tot això, sinó que de la part que suposadament ens hauria de retornar i que diu que ens retorna, no ens la retorna. Disposició addicional tercera de l'Estatut d'Autonomia, part proporcional del Fons de Competitivitat, inversions compromeses en l'àmbit de les inversions ferroviàries, etc etc. Tot això ho veuran els oients amb un vídeo que vostès van penjar fa uns 15 dies a internet, on parlaven de és possible evitar 4.500 milions d'euros de retallades, posava 5 exemples, alguns dels quals ens ha citat aquí, per parlar-nos del problema més imminent o més immediat que tenim, mirant el calendari, que són els pressupostos. Després d'ahir, això millora? I, sobretot, sap fins a on pot millorar? Després d'ahir, a mi també m'agradaria explicar alguna obvietat, i si no és correcte, segur que algú, i vostè mateix em corregirà. Ahir, el que va dir el govern espanyol, entenc, és que es planteja la possibilitat de flexibilitzar el sostre de deute, de dèficit. No va dir que ho fes. Va dir que es planteja aquesta possibilitat. Va dir que es planteja la possibilitat d'establir sostres de dèficit diferents per cada comunitat autònoma. No va dir que ho fes. Per què va sortir content, Mascolell, doncs? No ho sé. És que la situació del país és tan desesperada, tan dura, tan tràgica, que acabem celebrant unes declaracions que, de fet, no concreten res.
Ni a porta tancada no es va concretar res? Jo no hi era darrere de la porta tancada, per tant... Però vostè dona suport al govern amb algunes polítiques essencials. Per tant, entenc que hi ha, no hi ha hagut comunicació entre el govern i vostè després de la reunió d'ahir? No, no n'hi ha hagut. No n'hi ha hagut. Nosaltres intentem donar suport al país. I per donar suport al país, a la societat catalana, intentem ajudar el govern en qüestions fonamentals. Una d'elles és posar el futur de Catalunya en mans dels ciutadans de Catalunya i l'altra és fer unes polítiques econòmiques i socials més justes. Les dues coses, i les dues coses són indestriables. Això és el que fem nosaltres. Nosaltres no estem aquí per ajudar el govern, sinó per ajudar el país, per ajudar els ciutadans de Catalunya, i una manera d'ajudar-los és intentar ajudar que el govern faci allò que nosaltres estem convençuts que és bo pel país que es faci. I que, de fet, no només ho creiem nosaltres, sinó que ho creuen la majoria dels ciutadans que van votar partits que es presentaven amb aquest compromís explícit de posar el futur del país en mans dels ciutadans de Catalunya. Això és el que nosaltres intentem. Les dues coses són indispensables i indestriables. Posar el futur de Catalunya en mans dels ciutadans de Catalunya, és a dir, convocar un referèndum, donar l'oportunitat als ciutadans de Catalunya de votar, i l'altre, fer unes polítiques econòmiques i socials més justes. És evident que l'estat espanyol... Mantenir un diàleg amb Madrid no és també una ajuda imminent, diguéssim, pels catalans, en cas de que aquestes condicions sí, es puguin millorar? Sí, sí, sí. I és també una manera de mantenir el xantatge. També. Perquè l'estat espanyol ens obliga a demanar a crèdit i, per tant, a pagar interessos per allò que l'Estat ens deu. Els diners que l'Estat ens deixa són diners que paguem nosaltres, que són nostres. I l'Estat ens obliga a pagar interessos pels nostres propis diners. És l'Estat qui incompleix les seves obligacions, els seus compromisos, obligats per llei. Per llei orgànica, fins i tot, i els seus compromisos pressupostaris. I després d'incomplir-ho, ens obliga a demanar a crèdit això que ell ens deu i a pagar interessos per allò que ell ens deu a nosaltres. Senyor, és que ja no és només un problema econòmic, que òbviament no és. És un problema de dignitat, és un problema d'intel·ligència, és un insult a la nostra intel·ligència, és un insult a la nostra dignitat, és un insult a la intel·ligència i a la dignitat dels ciutadans de Catalunya. I nosaltres el que no podem fer és assistir com a testimonis silenciosos a la perpetuació del xantatge. Com aprovarem aquests pressupostos, o sobretot, quins pressupostos no aprovarà Esquerra Republicana? Doncs em sembla que la posició d'Esquerra Republicana en aquest sentit és clara i, per tant, sempre és bo poder-la tornar a explicar. I és que el que no farà Esquerra Republicana és avalar uns pressupostos que, de fet, qui els decideix és el ministre d'Hisenda, el senyor Cristóbal Montoro. Els pressupostos de la Generalitat de Catalunya no els decideix la Generalitat de Catalunya, malauradament, els decideix el ministre d'Hisenda. Com els decideix el ministre d'Hisenda? Doncs és el ministre d'Hisenda, és el govern espanyol, és el govern del PP, el que decideix quina part dels impostos que nosaltres paguem ens retorna. És el Ministeri d'Hisenda el que decideix si ens podem endeutar o no, i en quina quantitat ens podem endeutar, i amb perquè quins... Perquè no podem endeutar-nos amb ningú més, senyor Junqueras, tot amb... s'ha d'explicar. Clar, clar, ho decideix ell. Però no, nosaltres no podem anar cap altre mercat perquè l'única font de finançament que tenim és el Tresor espanyol. Correcte, i això passa perquè qui cobra els impostos i no ens els retorna és el govern espanyol, perquè amb aquests 13.000 milions de dèficit fiscal de l'any passat, nosaltres no necessitaríem anar a cap mercat financer a demanar diners, a cap. Els ciutadans de Catalunya paguem prous impostos, sobrats impostos, per no haver de retallar absolutament res i per no haver de demanar crèdit. Paguem suficients impostos per fer això. Per tant, si ens veiem obligats a anar a demanar crèdit és perquè algú ens priva dels nostres propis ingressos. I aquest mateix que ens priva d'aquests ingressos és el que condiciona quin crèdit podem demanar, quan el podem demanar, a qui li hem de demanar. Però això serà d'aquesta manera, senyor Junqueras. És a dir, al final els pressupostos correcte catalans vindran condicionats pel que dirà Montoro. Correcte. Esquerra vol dir que no li donarà suport? I jo el que dic és que Esquerra Republicana no avalarà uns pressupostos que decideix el ministre d'Hisenda i que són uns pressupostos que condemnen a la societat catalana i al futur de Catalunya. Nosaltres no avalarem una decisió que pren el ministre d'Hisenda
en contra dels ciutadans de Catalunya, no ho avalarem. Per tant, vostès no donaran suport al pressupost. Doncs depèn de com sigui el pressupost. I depèn... Home, el pressupost, amb la condició que vostè m'ha posat, aquesta segur que es complirà, que seran uns pressupostos marcats pel que ens doni Montoro. Correcte. I llavors, per tant... dintre d'això que marcarà el ministre d'Hisenda, hi hauran més marges, menys marges i més compromisos explícits o no per part del govern de Catalunya de què és el que hem de fer. I per tant, la consulta és el que pot condicionar el pressupost? Òbviament, les dues coses van indestriablement lligades, és obvi. Perquè... La consulta està en risc? Des del punt de vista d'Esquerra Republicana, no, i mai. Mai la des del punt de vista de Convergència i Unió, crec que sí. Això haureu de preguntar a Convergència i Unió. Ens preguntarem, però vostè no té no, quines sensacions clar, té, perquè jo van lligats amb aquest pacte, no? Sí, sí, jo el que puc dir és el mateix, i llavors segur que és il·lustrador sentir les declaracions a les quals em referiré ara. Jo el que sento és dirigents de Convergència i Unió, com per exemple el senyor Duran i Lleida ahir, dir que la consulta doncs es farà, però no, però potser sí, però sempre que sigui acordada amb el govern espanyol, doncs... vostè s'imagina el govern espanyol acordant la consulta? I si vostè no s'ho imagina... perquè interpreto que el seu silenci és un no... I el, no, si els, no l'interpreta, no? El silenci és un silenci. D'acord. Doncs el silenci és un silenci. Doncs si els oients saben, i si no ho saben, que truquin i enviïn correus electrònics a l'emissora. Molt bé. I si ho saben, que també els enviïn. Mm-hmm. Si els oients saben que pactar la consulta... MCR@catradio.cat. Exacte. Mm. MCR@catradio.cat, no? @catradio.cat. @catradio.cat. Perfecte, doncs canviïn mails. Si els oients saben... de mail encara en tenim. No, molt bé. Si els oients saben que pactar la consulta amb el govern espanyol és impossible, doncs la condició que posa el senyor Duran i Lleida fa impossible la consulta. És d'una lògica, em sembla, incontrastable. I, escolti, si m'equivoco, segur que algú em corregirà i em dirà no, perquè és molt probable que el govern espanyol pacti la consulta. El govern espanyol, a partir d'ara, actua igual que el govern britànic i, per tant, permeti un referèndum sobre la independència de Catalunya, bueno, pues que el vingui algú i em corregeixi. I li que faig la pregunta a l'inrevés, agafant el que va dir Duran i Lleida. És Convergència i Unió la que vol desenganxar-se d'Esquerra i del procés, segons vostè? No ho sé, jo espero que no, i espero que el president Mas sigui conscient de quina és la realitat del país i, per tant, faci tot el possible per no avalar la continuïtat d'un xantatge que el govern espanyol fa als ciutadans de Catalunya, fa a la societat catalana. Per tant, jo espero que no. En tot cas, la posició d'Esquerra Republicana mai és la d'enganxar-se, desenganxar-se de Convergència i Unió. No és aquesta. La posició d'Esquerra Republicana és intentar ajudar els ciutadans de Catalunya. Intentar ajudar el país. I per intentar ajudar el país, intenta ajudar el govern del país a prendre decisions que siguin bones pel país. I això ho vam explicar moltes vegades, ja en campanya electoral, quan vam dir Esquerra Republicana serà el millor soci del poble de Catalunya. Esquerra Republicana serà el millor soci dels ciutadans de Catalunya. No el millor soci ni de Convergència i Unió, ni del PSC, que voten junts en el Consell de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Què passarà amb la corporació, justament? Doncs veurem. Si depèn d'Esquerra Republicana, doncs les coses es faran molt bé i els 21 diputats d'Esquerra Republicana faran el que toca fer, que és defensar els mitjans públics de la Generalitat de Catalunya perquè són imprescindibles per la pluralitat en el nostre país, perquè són imprescindibles en el procés i perquè ningú desmantelaria les millors eines que tenim per treballar pel futur del nostre país. I, per tant, nosaltres no ho volem fer. I si algú intenta desmantellar eines que ens són imprescindibles pel futur del nostre país, nosaltres ens hi haurem d'oposar, perquè precisament estem aquí per defensar el futur del país. L'estructura actual és mantenible, és sostenible al 100%? Nosaltres estem disposats a introduir
correccions, ho hem explicat, el nostre argumentari sobre aquesta qüestió és públic, es pot consultar, si els oients tenen algun dubte el poden consultar a través d'internet, però el que és evident és que la retallada proposada pel Consell de Direcció de la Corporació doncs és clarament excessiva, perquè posa en perill la possibilitat de que els mitjans públics competeixin pel lideratge entre els mitjans catalans. I si no poden competir pel lideratge, el que passarà és que s'ensorraran els ingressos publicitaris i, per tant, acabarem ensorrant unes eines que són imprescindibles pel nostre país. I, per tant, nosaltres no serem còmplices d'això. No ho serem. Senyor Junqueras, el 18 de setembre de 2014 hi haurà un referèndum sobre la independència a Escòcia. És una data que també hauria de ser la catalana? Doncs jo estic segur que no. El 18 de setembre és una data significativa en la història del nostre país. És la caiguda del castell de Cardona, l'última plaça que va caure en la Guerra de Successió. Per tant, escolti, una setmana després de l'11 de setembre està carregada de significació. Però aquesta no ha de ser la nostra data. No ho ha de ser. La nostra data ha de ser molt abans. Molt abans. Perquè la situació del país és desesperada. La situació de les escoles d'aquest país és desesperada. La situació de la salut en aquest país és desesperada. Què no heu sentit? Ja sé, la pregunta és retòrica, perquè estic segur que sí ho heu sentit, però em sembla que és bo recordar que no heu sentit el Ministeri de Salut espanyol amenaçant en suspendre la transferència dels recursos que nosaltres paguem, si ells cobren, que nosaltres paguem pels trasplantaments. Però quantes vegades ens hem de deixar amenaçar? Però com pot ser? Com pot ser que no reaccionem davant d'aquestes amenaces, davant d'aquests xantatges? Ens han de fer xantatge amb la salut de les persones que necessiten un trasplantament? Senyor, hem de permetre-ho? Ho hem de tolerar? Hem de somriure davant d'això? El referèndum serà el 2013? Des del nostre punt de vista, tan aviat com sigui possible, és urgent. És urgent posar el futur del país en mans dels ciutadans de Catalunya, perquè mentre no estigui en mans dels ciutadans de Catalunya, estarà sota els peus dels cavalls del govern del Partit Popular. El 2013? Tan aviat com sigui possible. I ens agradaria... És possible fer-ho el 2013? Jo estic segur que sí. Jo estic segur que sí. Doncs ja m'ha contestat. Tan aviat com sigui possible, i jo voldria que tothom entengués que és urgent posar el futur de Catalunya en mans dels ciutadans de Catalunya perquè deixi d'estar sota els peus dels cavalls del PP. Senyor Junqueras, moltes gràcies per acompanyar-nos. Ha estat un plaer, com